Tens la lluna a Balança. Llavors, segurament, sempre t'has esforçat molt per agradar, per quedar bé, per no molestar, per fer-ho tot bonic. Perquè tu vas créixer aprenent que l'amor es donava en entorns de calma, harmonia i bones formes. Que si eres agradable, suau, elegant, et senties segura. Però en aquell ambient tan delicat, l'espontaneïtat no tenia lloc. I cada cop que volies ser sincera, senties que podies perdre l'afecte. Millor callar, no? El problema, que acabes vivint relacions on no dius el que penses ni el que sents. I quan potser ja ho veus clar, és massa tard, o explotes o et tanques. La teva ferida és el conflicte, però a força d'evitar-lo, t'has deixat fora a tu. Entendre la teva lluna no és només mirar cap enrere, és recuperar la llibertat de ser tu, amb totes les teves contradiccions. Perquè l'harmonia real no neix de quedar bé, neix de ser sincera primer amb tu. Vols entendre d'on ve aquest callar per agradar? Amb l'astrologia pots entendre com t'has construït emocionalment i transformar aquests patrons. Escriu info i t'envio més sobre el nostre curs d'astrologia.